també els necessiteu a ells. No ho oblideu, adoptar sempre és la millor decisió si esteu preparats per a tindre un animal de companyia. Animalades. Justícia animal. Potes en l'aire, que ja ha arribat a l'estudi 2 d'Apunt Media un agent de l'autoritat animal. Bon dia, Pedro. Ai, bon dia. Bon dia, Demanda. Em disculparàs la presentació en broma. Espere. En fi. Pedro Moratalla és responsable de l'àrea de medi ambient de la policia local de Castelló i ve regularment a Animalades per a posar-nos les piles en matèria legal sobre la convivència amb els animals. I avui, Pedro, vull que pares molta atenció a la consulta feroge, insòlita i tan ben plantejada que ens arriba des de la Ribera. Hola, bon dia. Soc Lídia i vos crida des d'Alberic, a la Ribera Alta. Mireu, fa uns dies vaig escoltar una notícia que em va deixar una mica trasbalsada. Una cabra montesa havia arribat a la ciutat de València i va costar prou capturar-la. I també fa un parell de dies me'n vaig assabentar que ha sigut vist un linx ibèric a l'àrea metropolitana de Barcelona, molt a prop de la ciutat. A mi m'encanten els animals salvatges i sempre m'he preguntat què s'ha de fer quan te trobes en aquesta situació?